Anem a resoldre ara el problema 3. Diu, si una tona de carbó genera 2,94 per 10 elevat a 7 joules, quantes tones produiran 450 bilions de joules? Bé, fixeu-vos, primerament, que estem produint exactament la mateixa quantitat d'energia que en el problema anterior. En el problema anterior, si recordeu bé, per a que es produïren estos 450 bilions de joules utilitzant una substància radiactiva feien falta única i exclusivament 5 grams. I ara anem a veure, utilitzant carbó, quina quantitat seria necessària. Bé, este és un problema molt senzill i anem a resoldre-lo un poc d'una manera senzilla també. Fixeu-vos que si una tona és capaç de produir 2,94 per 10 elevat a 7 joules, quantes tones de carbó serien necessàries per produir la mateixa quantitat d'energia que en el problema anterior, és a dir, 450 bilions de joules. Bé, acaba de plantejar una regla de 3 molt senzilla. La resolució seria Jesús 1,53 per 10 elevat a 7 tones. És a dir, el que abans es produïa en 5 grams d'una substància radiactiva, ara fa falta una quantitat immensa de carbó per produir-lo. Este és un argument utilitzat també per als defensors de les centrals nuclears, dient que, fixeu-vos, al no cremar tot este carbó no s'està emetent diòxid de carboni a la natura. I això és cert, però fixeu-vos, què és potencialment més contaminant? Si este carbó cremat i per tant emissions de diòxid de carboni o això solt per la natura, descontrolat, com feien fa uns anys, perquè si recordeu bé ho alliberaven en bidons i ho tiraven al mar. Fixeu-vos que això produirà una gran quantitat de diòxid de carboni, però que este diòxid de carboni seria absorbit per les plantes i convertit una altra volta en matèria vegetal. En canvi, això pot estar en la natura centenars de milers d'anys.